Atenció, perquè aquí aquestes noies ens cantaran la cançó que es diu Jo volia ketchup. Avui comencem el programa amb un clàssic musical infantil. Jo queria ketchup. Jo volia ketchup, però no tenia. Molt bé, aquesta cançó. Us podeu aplaudir vosaltres mateixes, perquè ho heu fet molt bé. I al final, veu aconseguir ketchup o no? No. No. Vinga, va, comencem. Ahir, l'alcalde Manel Royet va inaugurar l'il·luminació que consta de 7 torres de 10 metres d'alçada amb dos focus a base de 400. Us demanem disculpes per la qualitat d'aquest off. En resum, diu que hi havia més llum al camp de futbol de Vallparadís. I ja està. A qualsevol hora del dia. Ahir es va inaugurar oficialment l'edifici que serà la seu de les noves oficines municipals, que ocupa una superfície total de 1.300 metres quadrats i ha suposat una despesa de més de 30 milions de pessetes, sense comptar els 8 milions pel mobiliari. L'edifici, que l'ha projectat l'arquitecte Francesc Bacardit, correspon a un estil funcionalista molt de moda als anys 50, amb línies senzilles i pràctiques. El seu estil es basa sobretot en la recerca de les formes racionals i clares, i l'edifici municipal n'és un clar exemple. L'alcalde va dir que, tot i que les obres havien acabat tard, havia valgut la pena esperar, i que amb l'edifici s'acaba de conformar aquest nou espai recuperat del carrer de la Rasa, on hi ha també l'Institut del Teatre i la Sala Municipal Montconill. Aquest any els organitzadors de la festa del barri de Can Boada, Casc Antic, han mantingut l'emplaçament de l'explanada de davant el carrer Joan d'Àustria. Diumenge va començar amb el passatge dels participants al Campionat de Catalunya d'Halterofília, que s'ha celebrat per primera vegada a Terrassa, en les categories infantil i juvenil. Més tard es va oferir una gran gala flamenca presentada pel locutor de Ràdio 2000, Antonio Guarda, i que va comptar amb les actuacions de Juan Caro, Romberos Trio Cantares, el quadre de ball Les Guapes de Guadalquivir i els guitarristes Joan i Daniel Caro. Hola, sóc Francesc Morera, en aquesta casa em coneixen més com el Cesc. En aquesta casa vaig començar l'any 87, és a dir, que vaig estar des del principi. Vaig començar com a càmera i altres feines, i amb el temps he anat aprenent, vaig acabar fent de realitzador, que és el que faig ara. La masia de Can Vinyers va ser ahir l'escenari d'una pel·lícula dirigida pels cineastes Jan Baca i Antoni Garriga. Curiosament vaig entrar en aquesta casa que el que feia jo amb temes d'imatge era una afició. Em dedicava al Super 8, feia pel·lícules en Super 8, amb un grup que es deia Balmanya Films, i amb aquest grup fèiem cinema amateur, amb Super 8. D'aquí el Toni Verdaguer, que havia estat de jurat en el concurs del Rotllo, em coneixia, sabia la meva faceta com a càmera i com a expert en cine. A partir d'aquí, quan es va decidir muntar la tele, em va cridar, a mi i al company que fèiem pel·lícules, el Tomàs Sabater, i es va proposar de col·laborar amb la televisió com a càmeres i ajudar a fer programes. Bueno, la primera emissió va ser, clar, tothom era novato, excepte el Verdaguer, que és l'únic que tenia experiència. Tots estàvem allò que entràvem en aquest món. A més, aquell temps no hi havia escoles d'imatge, no s'ensenyava a televisió, només es podia aprendre o fent pràctiques a Televisió Espanyola o anant a alguna escola de cinema, o com la majoria dels que vam entrar, que veníem del món del cinema amateur en aquell moment. Controls, senyor Cesc Morera, senyor realitzador del programa, tenim temps d'una última trucada, no estem fora de temps ja. La primera etapa meva me'l vaig passar quasi, com qui diu, fent imatges d'arxiu. Vam gravar moltes imatges de monuments, d'edificis, de locals, que alguns inclús han desaparegut, i que ara, en teoria, si es guarden els arxius, servirien com a document de coses que ja han desaparegut o que no existeixen. Normalment, quan sortíem dos equips o dues persones, un per aguantar el magnetoscopi i portar el trípode i l'altre per apuntar la càmera i gravar, a part del periodista, el que pogués venir com a periodista.
bona tarda. Continuem amb els nostres consells de bricolatge. Avui explicarem l'utilització de la cola blanca, o cola de fuster, que ja vam explicar per què servia, i avui la veurem aplicada en ensamblatges, unions sobre fusta o sobre materials en què es pot utilitzar aquest tipus de cola. També sóc un gran aficionat al bricolatge i tenia la sort o tenia l'avantatge que només tenia una quantitat immensa d'eines i de material de bricolatge, doncs vaig proposar de fer un programa sobre bricolatge. En aquell moment, que jo recordi, em sembla que no hi havia gaire teles que fessin programes de bricolatge, vull dir que pot dir que vaig ser antecessor de Bricomania. Senzillament, amb el que teníem el decorat i les meves eines, doncs fèiem un programa que durava més o menys mitja horeta i que es deia també de bricolatge. Bueno, aquí tenim un error ja d'entrada, fixeu-vos, que hem posat un tac més gros de lo que és el forat o de lo que és la paret que volem utilitzar. Lo normal és buscar sempre un tac que tingui la profunditat adequada per aquesta paret. Sí, el que ara era jo, i la cançó era Hey, hey, Brico Jay. Per un tu, per un tio, maca, no, que amb Brico Jay faràs les xapusses de ballar. El bany, a la cuina, el jardí i el garatge, el martell i quatre cols, la pela estalviarà. Riu tant tu del rap del Príncipe de Bel-Air. Ole tu, Cesc. Cesc, pots entrar un moment i solucionar el tema del micro? Gràcies. Després de Plató me recordo una que hi havia una entrevista amb el que la feia, precisament l'estava fent, em sembla que era el Toni Font, i a l'altre em sembla que era el Dern, que eren regidors, i era típic, els decorats aquí es muntaven, ara ja no, però en aquell temps es muntaven la majoria de decorats amb un sistema de cavallets i uns contrapesos per darrere, amb ploms o el que sigui. I no sé com, en ple programa, es veu que va fallar un dels ploms o del suport del cavallet, i va caure un plafó del decorat. I abans, en plena gravació, el decorat va caure a sobre del regidor que estaven entrevistant. I després també em recordo una molt divertida que vam tenir gravant el programa de Josep Guijarro, el Misteris de Gara, que aquell temps ens deixava TV3, quan canviaven de decorats, ens els deixaven anar a buscar i els aprofitàvem. I abans teníem un decorat que era com unes gelosies, amb uns dibuixos així com modernistes, com si fos una finestra d'una casa modernista, i per darrere vam posar un foco per il·luminar el per darrere, perquè sembla que hi havia llum, no? Però no sé què va passar, que vam posar un filtre d'aquests de gelatina, que teòricament no es cremen, i en plena entrevista un dels convidats diu «Fuego! Fuego!», i sí, es va com encendre el foco, es va cremar el filtre, no va passar res més, però clar, l'anècdota va quedar gravada, també. Jo estic en la part dels tècnics, som els que estem fent el curset de càmera, realització, il·luminació, etc. M'ha tocat una mica fer de cap i de mig realitzador. De moment la relació és molt bona, tant a nivell tècnic com a nivell d'actors i de gent que intervé en aquest rodatge. I espero que tot vagi bé, que acabi bé, i a més doncs, que traiem algun bon fruit. I va de foto! Va de foto, Pri! ¡Qué colores! ¡Y qué calidad! ¡Qué foto! ¡Y qué harto has quedado! ¿Harto? Y por 25 pesetas cada foto, un álbum de regalo. ¿Y por 25 pesetas? Dile, ¿cómo estaba Fotopri? ¡Fotopri! Què? Les noves generacions veieu dos toreros, oi? Doncs eren els humoristes de moda, el duo Sacapuntes. ¡Avarrotats! Els millors electrodomèstics els trobareu a Hosma. Les marques líder del mercat en vídeo i àudio. Philips, Sanyo, Grunding, ITT. Gran assortiment en electrodomèstics, Electrolux, Fagor i Miele. Electrodomèstics Hosma. Estem amb el client. Carrer Arquímedes, 231, Terrassa. Hola, el meu nom és Gemi Guia. Jo vaig entrar a la tele l'any 1988, més o menys, i vaig plegar a l'any 1997. Jo, bueno, aquí feia una mica de tot, però ara estic treballant amb tècnic de riscos laborals en una altra empresa. Vull dir, no té res a veure amb el que feia aquí, però bueno,
estic treballant. I vaig començar fent de càmera, que em va ensenyar el Cesc, crec com a quasi tothom que estava a la meva època. Vaig seguir muntant, vaig realitzant i, bueno, i de tot un poco. A l'Acordes, al Misteris de Gara, havia realitzat també el Galileu 236, algun telenotícies, alguns programes que es feien directe per Cap d'Any o festes així. L'Acordes era total, era de les penyes d'Andalusia que venien aquí a Terrassa, i s'ho passàvem, la veritat, molt bé amb el Paco Plaza. I la veritat és que reien molt, la veritat, moltíssim. Ens ho passàvem molt bé. Fèiem el Galileu en directe, que no sé si començàvem a les 5 de la tarda, i enganxàvem amb l'informatiu, fèiem un reportatge d'uns 10-15 minutets, enganxàvem amb l'informatiu, un altre reportatge o publicitat o videoclips, i enganxàvem amb un altre programa, que fos Misteris de Gara, l'Acordes o el que tugués. El Gemi tenia una germana, o era ell? Bueno, mira, vaig presentar amb un Carnestoltes que em feia dir Lulú. He fet presentacions del Que n'opina amb l'Olga Gabús. Jo també he fet coses pels altres. Què has fet tu pels altres? He matat, he robat, he violat... Buf, no t'hi pots imaginar les coses que he fet. Amb raó, estàs... No sé, aviam, el tonto l'he fet bastant. Perquè en un programa que vam fer, que va ser un especial Galileu 236, he fet d'hostessa, de Montse Prat, de tot el que em tocava, era igual. I aquí he conegut gent impressionant. I ara que veig que molta gent d'aquí està a TV3, a Catalunya Ràdio, bueno, que estan a molts llocs, i que, hosti, que és un bon lloc per començar. Aviam, no ha sigut el meu cas, precisament, però no sé, que estic content, perquè hi ha gent que han triomfat molt amb tot això. Vull dir, crec que ha sigut una bona manera per molta gent de començar a fer el que li agradava. I la veritat és que he fet molts amics aquí i els segueixo tenint. Que et digui la veritat, el més heavy que recordo és anar a gravar programes a la Plaça Vella amb un camió d'Ecoequip que muntava amb la unitat mòbil a dintre i fotia una peste. Però bueno, estàvem tots allà donant el callo. Hosti, també, no sé, anar a gravar per les nits, o que sé, algun reportatge de Misteris de Gara. Recordo un que vam anar a Valljordín a gravar un ritual satànic i la gent que venia vam posar una creu a la inversa, la vam cremar en una església no sé què, la gent es va començar a tornar boig, una tia cridava, la vam pagar, un tio es va perdre pel bosc, va perdre l'embrague, es va fotre a cridar, vull dir que posant-s'ho bé, ens ho passàvem, eh? Quedem novament a l'espai d'entrevistes de Suc a la Cuca, amb un home que, òbviament, no es talla ni un pèl, a la vista està. Hola. I que... Què fa fumant David Pagès? Ah, és que abans es podia fumar mentre t'entrevistaven. Més endavant ens explicarà l'acabat. És un senyor que és, vamos, sirve para todo. Ha estudiat solfeig, ha estudiat cant coral, toca la trompeta i ha fet teatre pel cant d'un tubo. I ara li farem, si grobo els papers, això, els papers és una merda. Sí. Això. És que tu hauries de saber de memòria per anar-me. Si acabo de sortir de casa, jo, Cada vegada fan més coses per poder-te, per donar facilitats a poder-te estar a casa. A casa amb la teva companya, on allò, tens el vídeo, tens música de tot tipus, tens el compact disc, que és una coseta així petiteta que et pots amagatzemar i que, bueno, dintre del preu que té tampoc és tan alt, vull dir, tampoc és tan elevat. Tinc un projecte de teatre, el que passa és que tenim alguns problemes amb les subvencions, bueno, amb les subvencions, amb com aconseguir la pasta. Si hi ha algú que estigui interessat, serà un èxit. Una pregunta obligadíssima. Digues. I no et tallis ni un pèl. Digues. Tu suques la cuca o què? Jo sempre que puc. Tu també sempre que pots. Vosaltres no prenem nota, eh? Sempre que puc i em deixen. Hola, soc Antoni Santoyo i vaig treballar en aquesta casa des del juny del 97. Al 99. Les meves tasques eren bàsicament realització, tot i que havia fet de càmera de plató, càmera NG i moltes altres coses en aquesta casa. I actualment sóc realitzador de Barça Televisió. Jo treballava a la Televisió de Sabadell, estava a la Televisió de Sabadell llavors, i va haver-hi una vacant aquí,
una baixa. Llavors, com que coneixia una de les persones de, que treballava en aquests moments, o tenia molt contacte amb la casa, em va dir, escolta, per què no passes per allà a veure si les interessa el teu perfil? I sí, de seguida es van entendre molt bé i la veritat és que encanta de la vida. Jo vaig arribar un estiu del 97, en el moment en què tothom marxava de vacances i m'acabaven de fitxar i em deixaven sol perquè es canviava tota la realització, tot el control de la realització, tota la regia es canviava. I em deixaven sol amb un personatge. Me recordo que tothom em deia no sabes lo que t'espera, i tothom partint-se la caixa i marxant. Jo no entenia absolutament res. I vaig dir, si és magnífic, ara desmuntem la tele per tornar-la a muntar, serà magnífic, aprendré un muntó. I va ser començar i no entenia res del que estaven fent. I el segon dia, el tercer dia, no entenia res. I tirarem pel cable per aquí, perquè aquí connectarem amb això, i això connectarem amb allò, no sé el que estem fent. No tenia ni idea del que estaven fent. I vaig entendre moltes coses després com van tornar tots. Però no, va ser magnífic, perquè per mil maneres diferents de treballar. Sempre he pensat que les televisions més petites, i no ho dic com algo negatiu, sinó algo positiu, són una gran escola, és la millor escola que pot haver-hi per a fer televisió. Tota la gent mega professional, jo no havia treballat amb gent tan professional com en aquesta casa fins llavors, i posterior també tinc els meus dubtes, la veritat, no, les coses com són, i vaig aprendre moltíssim. Jo m'ho vaig aprendre, ara amb la perspectiva del temps m'ho prenc com una escola, però vaig aprendre moltíssimes coses aquí. Enrere, 5, 4, 3... A mi les especials i les coses a fora sempre m'han agradat. Jo sóc de realitzar merdes a fora, parlant ràpid i malament, i anem aquí i a veure què ens trobem i despleguem aquí tot el sidral i a muntar-lo. I molt bé, la veritat és que molt bé. Me'n recordo que, no sé si era Juan Carlos que estava realitzant el Cesc, pica la càmera i veig a l'operadora donant-li copets a la càmera, en comptes de pica la càmera. I jo aquesta anècdota no m'oblidaré mai en la vida, perquè estava fent el prova i estava en directe, estava plorant de veure el donant copets i no, pica la càmera. Tranquil, Antoni, no direm que l'operadora era l'Anna Pérez. Eres la tia més pesada de tota la gravació. Ens anem amb música i serà en aquest cas la d'una gent... La Lídia Heredia també va passar per TVT. Aquí teniu la prova. Do anything. Nosaltres el que fem és alguna cosa i el que fem és plegar. Que tinguin molt bon cap de setmana. Fins la setmana que ve. Per molts anys, Canal Terrassa, feliços 30 anys. Muchas felicidades y que siga adelante y con buenas noticias. ¿Eh? Muchas felicidades y que muchos años la podamos escuchar. Muchas felicidades. Moltes felicitats pel 30 aniversari. Moltes felicitats, Canal Terrassa. Felicidades. Quiero felicitar a Canal Terrassa, y espero que todo el mundo lo vea. Espero que también me invitéis alguna vez a algún diálogo o algo así para hablar por la tele, no solo por aquí. Ah, molt bé, pues felicitats. Ho feu molt bé. Muchas felicidades por estos 30 años de Canal Terrassa a Vallès y que sean 30 y 30 más. Happy birthday, Canal Terrassa. Felicitats, 30 anys, Canal Terrassa. Moltes felicitats! Moltes felicitats. Felicitats a Canal Terrassa. Felicitats i que tingueu molts anys més, perquè això interessa per Terrassa, no?